Dins un cafè ple de brogit en un racó, inclinat sobre la taula seu un vell, amb un diari al davant, sense companyia. I en el desengany de la bellesa miserable, pensa que fruïm molt poc dels seus anys, llavors que tenia força, eloqüència, bellesa. Sap que ha envellit molt, se n'adona, ho comprèn. I el temps en què era jove li sembla com ahir. Quin interval tan curt. Quin interval tan curt. I pensa, la saviesa. Com es burlava d'ell. Com hi va confiar sempre. Quina follia. Ella mesquina li deia, demà tens molt de temps. Recorda els impulsos que va haver de refrenar i tantes alegries sacrificades. Ara, cada bona ocasió perduda es mofa de la seva prudència insensata. Però a força d'haver reflexionat i recordat tantes coses, el vell ha quedat ben atordit i s'adorm, recolzant el cap sobre la taula del cafè.